benvinguts, benvingudes a un nou vídeo del repte de fer 1000 sudokus en 1000 dies. Estem gravant avui el vídeo número 97, a dia 28 de juliol del 2026. Ja queda poc per acabar el mes i anem a la ruleta a escollir el número del sudoku que farem avui i, com sempre, deixeu als comentaris el número que creieu que sortirà, a veure si l'endevineu. «143. Som-hi!» Molt bé, estimats amics sudokaires, anem a començar per aquí baix perquè tenim més números i és un de 6x6 aquest. 1, 2, 3, el 4, el 5 i el 6. Doncs per tant aquí va el 4, ja està molt bé. A la resta només tenim dos numerets, doncs molt bé. Tenim l'1, el 2, el 3, el 4, el 5 i el 6. Que va aquí, per tant, 3 i 4, molt bé. Continuem amb l'1, el 2, el 3, 3, el 4, el 5, per tant, aquí el 5 no hi ha altra opció, i el 6, per tant, això de moment res. 1, 2, perdó, 2, el 3, de moment 3 a tot arreu. Coi, ara, 3 a tot arreu, excepte aquí perquè és a baix, no l'havia vist. 3, aquí baix no l'havia vist aquest. El 4, aquí el 4 sí que va anar a tot arreu. El 5 ha d'anar aquí baix i el 6 és aquí, per tant aquí va un 4, per tant això fora, aquí va un 5, això fora. Molt bé, queda 1, 3 i 1, 3, d'acord. 1, 2, 3 i 3. El 4 ha d'anar aquests. El 5 ha d'anar aquí. Òbviament no hi ha cap altra solució. I el 6 ha d'anar aquí. Molt bé. I aquí queda l'1, el 2, el 3, el 4, el 5 i el 6, per tant 4, 3, 4, 1, 3, 4, 3, comprovem i perfecte. Molt bé, un altre completat amb èxit. És gràcies a aquests que els fem bé, perquè si no els altres, mare meva, quin desastre. Ens veiem demà. Adeu.